Intimitat és una sèrie que tracta sobre la carrera d'una política de renom que es veu afectada quan es publica un vídeo sexual seu sense el seu consentiment. És així com, des del Cineclub 21, han organitzat amb motiu el 25N, el Dia Internacional vers la Violència de Gènere, una marató de la sèrie dividida en dues sessions. A més, el mateix 25N, des de l'Àrea d'Igualtat de l'Ajuntament, han organitzat un taller que es diu Prou, que consisteix en identificar les diverses violències que es poden trobar en els àmbits tant laboral, públic, entre d'altres.